És la tornada a classe dels alumnes del Lluís Vives. Divendres passat arrencava el curs a l'educació primària i els patis de les escoles començaven a omplir-se. Una imatge que és tot un clàssic. El col·legi està molt bonic, bueno, l'escola està molt bonica, ple de gent, les mares van a portar els xiquets i això ha donat una alegria molt gran. No puc dir més, està tot molt bonic. Una imatge que es miren els pares des de fora. La tornada a classe suposa per a tots que aplega la rutina. Una cosa que molts esperàvem. Sí, sí, sobretot jo. Sobretot jo. Tenia moltes ganes que empezaran. Ja tenien ganes els xiquets i molt bé. Era molt de verano, molt de festa ja. I les mares també, perquè així volvemos todos a la rutina i ja està tot millor. La mayor lo lleva muy bien, ya tenía ganas de empezar. Lo que pasa es que ahora el pequeñito pues entra este año también y hasta el día 14 no entra el mío, que me han jorobado porque yo quería que entrara ya. Ben ordenats per cursos, els alumnes han pujat a classe. A les aules és un dia especial. El curs arranca i molts alumnes tenen professors nous. Este grup és el de 6è de Valencià. Susi és la seva tutora i és el dia de les presentacions. Presentar-nos i parlar de les coses que anem a fer en tot l'any. Un dia on tenen la il·lusió de retrobar-se amb els amics que feia temps que no veien. I segons compten, això és el millor d'avui, perquè després d'haver estat uns mesos amb horaris flexibles, alçar-se este matí se'ls ha fet dur. Buah, alçar-se molt cansat. No tenia ganes d'alçar-me, ahir m'he xitit molt tard i no tenia ganes de venir al col·le. Volia tindre més vacacions. En realitat sí, perquè tenia moltes ganes de veure els meus companys, però en realitat no. Però mitja, mitja. Jo volia veure els amics, però no volia vindre a classe perquè no m'agraden els deures. Entonces no volia fer examen ni res. És que jo els havia vist i també parlava pel Twenty, entonces no tenia ganes de vindre. M'ha agradat molt perquè ja feia temps que no els veia i que este curs espero que siga el millor de tots. Jo he vingut sols per veure els amics i per res més, perquè a mi els deures no m'agraden. Però tots no porten igual alçar-se pronte. Hi ha qui està acostumat i no és el que més difícil se li ha presentat este matí. Pues molt bé, perquè jo sempre m'alço molt pronte i mai ha sigut un problema. M'ha costat preparar-me-la perquè no encontrava la llibreta i després he vingut sense llibreta, m'ha agarrat el carpesà. Són dies d'adaptació al que és el curs i és normal que encara estiguen amb ganes de jugar i no d'estudiar. Tot això s'haurà de passar prompte i és que en una setmana el ritme de l'escola serà normal. La setmana que ve sí que els primers dies anem a fer unes provetes d'avaluació inicial amb l'objectiu de, pues, els alumnes, clar, els mestres que entrem per primera vegada a unes aules com a tutors i tutores, pues, coneguem un poquet a nivell de continguts com estan els crios i després ja fer els programes d'intervenció dels crios que ho necessiten. Fins a aquest moment encara poden jugar a l'aula i preparar material per al curs. El lema d'enguany a este centre és un curs de cine, el que coincidís amb el que ells esperen. Que saquem molt notes, moltes bones notes i ja està. Un objectiu que podran assolir si s'esforcen i estudien molt durant este curs.